hi ha el fill sense els pares i el pare sense el fill, i xiques al cinema amb les cames obertes i una mantra a les cuixes i el rosari en família, i el peó que es mata caent des d'un andami i l'home que fa el pa. I aquí porta 1 metre per saber el tamany escaient del taüt, com hi ha els tramviaris que treballen la nit de cap d'any i els forats de les piques i a l'ascensor amb un llum brut groguenc esperant. Mentrestant la portera s'emborratxa de vi i pixa per l'escala i la filla té por i el marit està fent-ho amb la dona del metge i els terribles tramvies amb l'enrenom dels ferros i el metge que es dedica a trencar els anous. Mentrestant la portera va pixant per l'escala i trucant a les portes i amb un cop de mamella, i el fill de l'arpa que s'ha mort fa 3 dies plora i plora, plora i plora, i encén un ciri i posa el ciri a l'ampolla de vi i contempla la Loren. I llavors la Suïssa crida pel passadís i el cosí la segueix brandant el canelobre. I la xica que cita es cita més aviat que mai, i un fred com una mà li puja per les cuixes. Hi ha un instant que pensa que té el cul més petit i els veïns que s'han mort tots 2 intoxicats l'altre dia, i la mare i la filla no tenen ganes de menjar res i ploren com les rates, i el cosí la Suïssa que dormen brutalment i el canelobre encès i el cobertor encès, les cortines enceses i tot el pis encès. Mentrestant la portera pixa pels escalons i el marit no pot més, i la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu fill de puta, i se'l fica entre cames i tot es pega a foc, i la nena que plora, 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 plora i sola a la porteria. Les inscripcions, obscenes dels comuns, i el crani rebotant, el crani rebotant per tots els escalons.